Bé, Ulldecona se troba actualment en un moment de creixement, en un moment de canvi, de transformació, i per tant hem de tindre tots molt clar on estan els límits d'aquest creixement per tal que la població el pugui absorbir, i també tindre molt clar que hem de continuar mantenint la nostra essència com a poble, que és el que ens ha portat on estem actualment. Per tant, hem de créixer de manera ordenada, de manera sostenible i garantint els mateixos drets i els mateixos deures a tots els ciutadans que hi visquen.